aquestes manifestacions, tot el que fem, tot el que faci el poble, serveixi no per pressionar Espanya, sinó per pressionar els nostres polítics a que facin alguna cosa, no? És l'objectiu que hem de tenir en ment, perquè a vegades tendim a atacar molt el govern i tot això, i evidentment personatges com Montoro estan demanant a crits que els ataquem, no? Els ataquem fins i tot físicament, diries, no? Algun calbot s'ha d'endur aquest senyor, però hem de...